Una a una, les carreteres de l'antiga zona 80 han anat canviant els límits de velocitat durant les darreres 3 setmanes. Ahir la B23 entre Molins de Rei i Sant Feliu de Llobregat va ser l'última en fer-ho i a partir d'avui la zona 80 ja és història, una setmana abans del termini que s'havia fixat el govern. El director del Servei Català de Trànsit s'ha mostrat avui content per com ha anat el canvi. La gent aprecia que s'hagi donat una miqueta, si em permeteu, una miqueta més de sentit comú a una mesura que aplicada de la manera que s'aplicava indiscriminadament els 365 dies a l'any i 24 hores al dia es feia de difícil gestió i que per tant crec, com us deia, que hem fet una bona feina. 90, 100 i 120 km per hora és el que ara marquen les senyals de la majoria de trams que abans tenien limitada la velocitat a 80. Des de Trànsit Pro s'adverteix als conductors que en cap cas es permetrà sobrepassar-los. El que no significava això és que es pogués córrer per damunt de la norma que s'instal·li en cada carretera. Ho vaig dir-ho i ho reafirmo, serem absolutament inflexibles amb els excessos de velocitat. D'aquí a 3 mesos, Trànsit revisarà el funcionament d'aquesta mesura i podria introduir-hi canvis. A mig termini, l'objectiu és introduir la velocitat variable en tots els accessos a Barcelona.